En 21 mesos, molts mestres, molts metges, molts estudiants, molts pares i mares, molta gent que ha lluitat contra els desnonaments, moltes entitats veïnals, moltes ONGs, molt país, ha dit que no podien continuar com fins ara. Podria fer una llista tan llarga del que ha passat en 21 mesos? Hi ha gent que els ha rebut, jo me n'alegro, hi ha gent que ni tan sols l'ha escoltat, president. Hi ha gent a la que ni tan sols ha escoltat. Nosaltres estem contents que avui escolti el clam nacional, però lamentem tant que no hagi escoltat mai el clam social d'aquest país. Vostè deia, no hi ha projecte nacional sense cohesió social. És una declaració retòrica, perquè vostè no ha actuat en coherència amb això. Hi ha menys beques menjador, menys gent que cobra la renda mínima d'inserció, no diguin coses que no són. Hi ha menys professors i menys hores a les escoles públiques, 30.000 alumnes més, 3.000 professors menys, les entitats del tercer sector social reben menys diners que mai, les universitats han de pagar més per estudiar, els universitaris, els funcionaris cobren menys, es paga pels medicaments, els usuaris de la salut pública han vist com empitjorava la seva vida, amb un increment de les llistes d'espera del 42%, i la gestió de la PIRMI, doncs miri, un exemple, no? Com l'han gestionat? Això els hi ha obligat a fer Europa? No. Aquesta obligació se l'han autoimposat perquè hi ha gent que per vostès no és important. Miri, la darrera dada, ens l'explicava el síndic de Greuges fa apenes 2 dies. La reforma de la PIRMI ha afectat a 10.000 nens i nenes, 10.000, es diu aviat. I ahir tenia la gosadia, s'ha de ser molt agosarat, de presentar plans contra la pobresa i pactes per la infància sobre els quals, a més, no hi ha ni calendari ni dotació econòmica. El nivell de despesa social avui és el de fa 6 anys. Jo no cauré en allò que van caure vostès. No tot és culpa seva, clar que no. Però el que sí que li dic és que en moments difícils, sabem que no hi ha marge per tot, però en moments difícils, si vostè hagués cregut que hi ha línies vermelles que no s'han de traspassar, hauria fet una política de redistribució dels esforços. I la realitat és que això no ha succeït, no ha passat. Vostè sap que les rendes més altes a Catalunya han pujat el seu poder adquisitiu en els darrers anys, en el darrer any, un 6%? No serà perquè vostè no ha demanat cap esforç a qui més tenia? Vostè sap que amb pressió fiscal, no som el país amb més pressió fiscal d'Europa, tergiversen les dades. Perquè quan parlen de l'IRPF estem parlant del tram més alt, de més de 300.000 euros. La pressió fiscal a la mitjana europea està al 44%, a Catalunya en el 31%. Sap per què? Perquè vostès a Madrid i aquí sempre han votat per la desfiscalització. Jo estava a Madrid quan ho feien, ho vam fer ahir mateix en el Congrés dels Diputats. I si estiguéssim en els nivells europeus, avui tindríem 7.200 milions d'euros més, precisament, en els nivells de pressió fiscal, això sí, a qui més té, per a fer polítiques precisament d'equitat i de benestar. Li hem fet propostes per valor de més de 2.000 milions d'euros. Mai ha dit que sí, mai. Vostè diu, ho diu ara, que ho fa perquè no tenien més remei i que la culpa és de Madrid i la culpa és dels d'abans, del dèficit fiscal i dels d'abans. Miri, vostè diu, les retallades no són de dretes ni d'esquerres. Li pregunto, el que va fer vostè, no, el seu grup a Madrid, ahir mateix, no cal anar molt lluny, ahir mateix, mentre molta gent es mobilitzava al voltant del Congrés, és d'esquerres o de dretes. Votar en contra de fiscalitzar i perseguir el frau de la SICAF, aquest xiringuito financer pel qual alguns tributen el 1%. Això és d'esquerres o és de dretes, senyor Mas? Jo crec que és profundament de dretes. I això està clarament en els seus balanç. Miri, el deute català, el darrer trimestre del 2010 era del 17%. El segon trimestre del 2012 està en el 21%. En 18 mesos i escaig, el seu govern ha incrementat cada mes en 540 milions el deute. El primer govern d'Entesa ho va fer en 217 milions cada mes i el segon govern d'Entesa, que també hi havia crisi, també ho va augmentar en 514. Però amb una agreujant, que vostès han incrementat a un ritme superior al deute amb molt més patiment, amb molt més patiment. Degradació de la qualitat democràtica. A mi em sorprèn que quan avui hi ha tanta gent que diu més qualitat democràtica, ahir en el seu balanç vostè no parlés de la qualitat democràtica d'aquest país. I és que en aquest país hem retrocedit. Hem retrocedit entre altres coses perquè en matèria d'estat del benestar estem passant d'una societat de ciutadans a una societat de serveis. Tu accedeixes als drets en funció dels quartos que portes a les butxaques. És així. I això ens fa perdre la qualitat democràtica. I tant que sí. És una societat menys democràtica i menys lliure
quan tenim menys instrument per fer polítiques públiques. Quan les polítiques d'aigua o de mobilitat, amb la privatització d'ATL i de Tabasa, es posaran al servei dels interessos privats. Això és un pas enrere des del punt de vista democràtic. Per cert, si convoca eleccions, m'agradaria que aturés l'escenari de privatització d'ATL i Tabasa, perquè és responsable que això pugui decidir el proper govern. En el balanç democràtic, o també de la falta de qualitat democràtica, però també hem de parlar d'allò que vostès no han volgut parlar. A Catalunya hi ha hagut corrupció. Tot el que ha envoltat, el que s'ha denunciat en termes de salut. El cas de les ITVs. Però el cas més sonat, el cas Palau, afecta el finançament irregular de Convergència i Unió. Diners a canvi de què? Doncs bé, no han donat explicacions, no ho han fet. Si vostès volen fer una transició nacional, suposo que ho voldran fer com un país normal. Doncs un país normal, sa, és aquell que no amaga ni sota la catifa ni sota la bandera els casos de corrupció. I en un país que volem ser normal, això suposa, ha de suposar que donin explicacions. Si volen normalitat nacional, el que han de fer és donar les explicacions que mai han donat. Un país normal és aquell que per fer negocis no mires amb qui has de parlar, sinó et mires simplement les lleis i vostès, per tant, han de donar explicacions. Malauradament, la resposta del senyor Rajoy i el que ha estat el seu aliat, cal recordar-ho, el pacte fiscal, ha estat negativa. Vostè tenia un mandat del Parlament, el govern espanyol no el va escoltar, però quan va sortir d'aquella reunió, vostè no va venir al Parlament per veure quin era el següent pas, ni va convocar la comissió de seguiment, no ho va fer. Ha convocat directament les eleccions. S'ha volgut quedar al pacte fiscal i ara es vol quedar al dret a decidir. No ho sé. Tot el que sí que li dic és que el pacte fiscal era del Parlament i que el dret a decidir és del poble de Catalunya. En qualsevol cas, en pacte o sense, sobre la taula l'única resposta possible a la manifestació de l'11 de setembre és l'exercici del dret a decidir, per desencallar l'actual situació. Nosaltres creiem en la força de la unitat i que aquesta força pot construir, ha de construir, grans majories. Així és com el catalanisme ha avançat històricament. I per això proposem un acord nacional per l'exercici del dret a decidir, amb un calendari concret, pactat per totes les forces polítiques, per totes les que provenen del catalanisme, i voldríem que s'hi sumés tothom, perquè això no és una qüestió d'estar o no en el catalanisme, sinó de ser simplement demòcrata. El camí que encetem, nosaltres ho sabem, és dur, és difícil. Per l'oposició de l'Estat, del Partit Popular, a vegades també del Partit Socialista Obrer Espanyol, però també per la situació econòmica, la situació social en què ens trobem com a país. No podem cometre errors, hem de ser molt seriosos, hem de seguir un camí, el dels països seriosos, el camí de Canadà i el Quebec, el del Regne Unit i Escòcia, i ja sé que l'Estat espanyol no és el Canadà ni el Regne Unit, però nosaltres tampoc som Kosovo ni Montenegro. El camí que hem de voler seguir és el dels països més avançats. L'èxit de Catalunya, la seva continuïtat com a país, en moments molt difícils, s'ha basat en una idea que ve de fa molt temps, que el va fer seu també el Partit Socialista Unificat de Catalunya. Som un sol poble. I hem de continuar sent un sol poble en tot aquest procés, president. Fins i tot defensant posicions diferents, però acordant els mecanismes democràtics perquè tothom es pugui expressar amb respecte sense millors ni pitjors catalans. President, la decisió transcendent que cal prendre és com eixamplem aquesta majoria. Com ho fem? I avui, donades les grans dificultats que tenim i que tindrem, el que volem i proposem és que la línia divisòria no estigui, per suposat, entre els que només se senten catalans, els que en alguna mesura se senten espanyols, entre els que volen o rebutgen la independència, sinó que la línia divisòria ha de ser entre els que volen poder decidir democràticament i els que rebutgen l'expressió democràtica de la ciutadania. Ahir va intentar una maniobra que diu poc a favor d'una concepció plena del que entenem per democràcia. Vostè va dir: encarar el procés d'autodeterminació requereix que el president que l'hagi de liderar tingui una força especial que només li pot donar el poble en unes eleccions. De debò creu que això és facilitar acords? Majories? Això és
facilitar un debat serè. M'equivoco molt, senyor Mas, si dic que vostè ahir es va intentar posar per damunt dels partits i va situar les eleccions en clau plebiscitària com vot d'adhesió a la seva persona? I perdoni que li digui, senyor Mas, però per nosaltres això ens sorprèn i ens desagrada. Vostè els hi pot garantir a aquests ciutadans a qui demana l'adhesió personal que no utilitzarà el seu vot per fer més retallades, per desmuntar l'estat del benestar, per continuar no exigint res a qui més té? No ho pot garantir, senyor Mas. El dret a decidir no és un projecte personal, senyor Mas. És un projecte compartit per la majoria de la ciutadania de Catalunya. Vostè, a partir de la convocatòria de les eleccions, és el candidat Mas, el candidat de Convergència i Unió. Ni és el candidat del moviment pel dret a decidir, ni és el candidat de tota Catalunya. I per votar a favor del dret a decidir haurem de fer un procés seriós i rigorós. I sortosament hi haurà moltes formacions que parlaran del dret a decidir com una manera de desencallar la situació. També ho farà el meu grup. Per tant, el que li dic és que nosaltres tenim la voluntat d'impulsar el dret a decidir de forma unitària, compartida, sense exclusions i a la vegada impulsar, també li dic, una alternativa d'esquerres a les polítiques que vostè està fent, a les polítiques que vostè representa. I vostè em pot garantir que en aquestes eleccions, on vostè vol la força per obrir l'escenari nacional, amb aquest vot vostè no portarà un nou Eurovegas, no portarà nous escenaris de privatitzacions, no portarà aquest model de país, que ho sento molt, on vostès i nosaltres estem en dos pols oposats. Això és el que no m'agrada, i no m'agrada gens, no ens agrada gens. Nosaltres, jo ahir havia pensat en una altra intervenció en el clau nacional, fent-li una proposta. Perquè un país seriós, rigorós, les construccions d'aquests processos no les fa un líder. Això em sona a altres llocs. Les fa un Parlament. I les fan els agents polítics i socials. I el que sí que li dic és que nosaltres entomem el repte. Que serà l'hora de triar. I de triar si volem continuar amb les seves polítiques. Si volem retallar o si volem redistribuir. Per sort, seran diferents les opcions que diguin el dret a decidir és la manera de desencallar. Però jo ja li dic, aquestes eleccions serà la manera d'expressar nítidament que és l'hora de repartir els esforços. Que no pot ser que hi ha una part del país que no aguanta més que les retallades se sentin només en un sector de la societat. Tinguem pacte fiscal o no, tinguem estat propi o no el tinguem, siguin independents o ens confederem, hem de decidir si optem per un país de gent justa i solidària o d'un país que accepta acríticament l'austeritat pels pobres i els privilegis per uns pocs. Hi ha qui diu que aquest debat ara no toca, el de les retallades, el de l'austeritat obsessiva. Alguns ho neguen de forma malintencionada per intentar tapar les seves polítiques. Altres ho fan de forma ben intencionada. Ara només toca parlar de país. Doncs bé, no, estem també en un moment històric des del punt de vista social, perquè avui s'està protagonitzant precisament la destrucció de l'estat del benestar com mai. I nosaltres el que no farem és, en un context com l'actual, no parlar de la política de retallades que avui recorre Europa i que vostè està liderant. Això és el que farem. Sabem que estem en un moment crucial, en el moment que volen imposar un capitalisme salvatge i que les persones ens pleguem als mercats. No hi ha projecte nacional sense cohesió social. I tant que ho direm. És hora de derrotar l'austeritat dogmàtica. I crec sincerament que s'equivocaran aquells que no entenguin que això també s'ha de fer en la propera cita del 25 de novembre. Demanem sobirania i plena sobirania, i tant que la demanem, davant de l'Estat i davant dels mercats. Una sobirania que cal aconseguir fent que les decisions que es prenguin en aquest Parlament siguin lliures, lliures envers els poders econòmics. Donarem la batalla per combatre el desmuntatge de l'Estat del benestar i serem ferms, molt ferms, amb la defensa de l'autogovern de Catalunya com amb la defensa de l'Estat del benestar. Senyor Mas, aquest Estat que vol construir haurem de parlar de com el vol construir, si en un model d'equitat i de justícia o en un model de desigualtat. Parlarem de que cal construir un país també des de la regeneració democràtica i parlarem dels casos de corrupció que han afectat també en aquest país. Vostè diu haver escoltat el clam del país i jo el que li dic amb rotunditat no és que hagi escoltat el clam social, és que vostè l'ha combatut, és que vostè l'ha hostilitzat. I en un moment tan dur nosaltres el que volem dir és que hi ha esperança, i tant que n'hi ha. Perquè avui el país s'aixeca, però s'aixeca amb la gent que pateix les retallades, amb la gent que creu que cal equitat i que cal justícia, amb la gent que entén, en definitiva, que una altra
un altre país és possible i és un país molt diferent als que, el país que vostès estan forjant. I per això nosaltres, perquè entenem que hi ha alternativa, perquè hi ha alternativa cada cop que en Rajoy diu que no és possible moure la relació entre Catalunya i Espanya, però que hi ha alternativa cada cop que el president diu que no hi ha una altra alternativa davant de les retallades, el que diem és que la millor manera d'aconseguir que hi hagi esperança és que tota la gent que vol justícia i equitat entengui que és un moment d'or per derrotar les polítiques d'austeritat que vostè també ha representat. Res més.